la persona que t'estima més en aquesta vida. Sempre t'ajudarà i li has de fer cas. D'acord? Estàs preparat? No diràs res als companys encara, perquè és una sorpresa després, eh? Sí? Veus una persona? Tu creus que t'estima aquesta persona? Sí? I t'ajudarà? I quan t'enfadis, què et dirà? Què et dirà? Sigues fort. Tira endavant. L'has de cuidar, valent, en aquesta persona. Ho faràs? Molt bé. Tanca. Vale.